tarda i benvinguts a un altre diumenge de xerrades musicals. Sou uns putos afortunats i ho sabeu, a que sí, no? Ho sabeu, no? Bé, primer que res, no em vull oblidar de dedicar este concert a una persona clau per entendre la música en este poble, vale? I ho dic perquè és així, no? Dedicat a Camilo, una persona que molts de vosaltres coneixeu i que ha sigut bàsica per entendre això, la cultura musical, l'associacionisme en este poble. Per en ell va. Dit això, com sempre llegirem uns quants dels nostres micropatrocinadors, vale? En què suposo que vosaltres teniu que aplaudir una mica. Entesos? Vale? I abans de tot, apropeu-vos una mica a l'escenari, no sé què foteu allà detrás. Sabeu, no, que tenim concerts de Decades? Sabeu, no, que trenquem esquemes? Que tenim estils superdiversos per a donar, vendre i regalar? Sabeu que la setmana passada vau ballar a morir? Aquesta setmana el ballareu, vos deleitareu, vos sentireu afortunats, no, d'estar aquí i poder gaudir d'esta banda al punt, quan toca, quan mos agrada a nosaltres, vale? Micropatrocinadors, vinga, va! Ana Bóveda! Edu Fernández! Montse Cuesta i Sergi Ramírez! Andrea i Alberto! Enric Alduc Verdiell! Juan Manuel Montull! Joan Vicent Ferreres! Begoña Codina! Peggy i César, sí, Ivet Fibla González, sí, Ruti Joaquim, sí, Jordi Monforte Maresma, sí, Ad Llop, sí, Elsa Espelt, sí, Agustí Grau, sí, Elias Ayuso. Sí. La setmana que ve més. Gràcies per fer-ho possible. Venim aquí a lo que venim, no? A expandir-nos musicalment. I avui és un punt d'estos de que, si sabeu gaudir-ho, ho recordareu la resta de la punyetera vida. Una banda en una progressió com la que veurem avui, en un directe com el que veiem avui, obriu bé la ment, estan tocant arreu, estan al punt que toca, quan nosaltres els podem portar, quan estiguin més amunt ja no els podrem portar, per tant és quan a nosaltres ens agrada disfrutar-ho. Apropeu-vos una mica més, en sèrio, ho gaudireu. Bé, sense més preàmbuls, disposats a escoltar... Ei, no, me deixeu una cosa. Ei, los mezcal! Los mezcal, que han amenitzat la nostra sessió abans. Los mezcal de la Ràpita. I que si vos quedo després vos faran ballar a muerte aportant-vos aquella música que mos agrada a nosaltres. Vale? Ara sí. Obriu la ment, gaudiu del concert, totalment jornades musicals. En tots vosaltres, Núria Graham! Please forgive me, I have a million secrets of mine.
It's fine. You're
You love me, you're smiling, listening to love.
to live.